Per al nucli de Mata, aquest dissabte i diumenge no eren un cap de setmana qualsevol. Des de fa 109 anys, en aquest veïnat, el més poblat del municipi de Porqueres, cada tercer cap de setmana del mes d'agost s'hi duen a terme les Gales de Mata. Aquest origen centenari la situa com una de les festes més antigues de totes les que es celebren a la comarca del Pla de l'Estany. Com ha passat en molts indrets, la pandèmia del coronavirus amenaçava la seva continuïtat, però des de la comissió de la festa es va treballar de bracet amb l'Ajuntament de Porqueres per mantenir l'edició d'aquest 2020, encara que fos una festa de mínims. La voluntat és la de transformar la frustració actual en il·lusió perquè l'estiu de l'any que ve es pugui celebrar com es mereix els 110 anys de la festa. Sí, jo penso que la gent valora, doncs, que encara que sigui... que és les nostres Gales de Mata, no? Jo penso que la gent valora que encara que sigui poquet, doncs, hi hagi un acte representatiu del dia i no passem un dia qualsevol, un diumenge qualsevol, és les Gales. I, esclar, esperem que l'any que ve pugui anar més bé i que l'any que ve puguem celebrar-ho, perquè l'any que ve seran els 110 anys de les Gales de Mata, doncs intentarem mantenir aquesta il·lusió aquest any, aquesta frustració d'aquest any amb il·lusió l'any que ve per poder fer unes bones Gales de Mata. El programa d'actes, doncs, va quedar reduït a dues activitats molt concretes. Aquest diumenge a les 11 del matí, l'Església de Mata va acollir un ofici solemne amb aforament limitat i que va omplir la parròquia. En acabar, la principal de Porqueres, que havia acompanyat la missa, va oferir un concert de sardanes a tots els assistents.